som vicentins i vicentines amb la mesura que volem garantir uns bons serveis socials per la gent que més pateix, que potser fa molt de temps que ja pateix, que en tot cas pateix ara i que pateix intensament. Això que volem per Sant Vicenç dels Horts, això que fem per Sant Vicenç dels Horts, això que molts de nosaltres, molts de tots els que esteu aquí i molta altra gent estem fent des de fa molt de temps, estem fent de forma més o menys conscient, a vegades de forma més o menys inconscient, això també és el que volem pel nostre país. En definitiva, pel nostre país el que volem és un futur millor, un futur i un present millor, un futur millor i un ensenyament millor, i uns bons serveis socials, i feina, i inversió. I a això hi dediquem tots els nostres esforços. Ens sentim una mica més orgullosos, potser fins i tot bastant més orgullosos del nostre poble del que ens en sentíem fa uns anys enrere. Ens sentim més orgullosos perquè hi hem treballat molt. I hem treballat molt en tots els sentits. Ho hem fet des del punt de vista econòmic, reduint un deute brutal que ens asfixiava i per tant ara disposem de més recursos que en lloc d'anar a pagar interessos bancaris serveixen per tirar el poble endavant, que serveixen per fer el projecte de l'antic Juncadella, que serveixen per millorar el dia a dia dels serveis socials, de l'ensenyament, de l'ocupació, de les infraestructures del nostre poble. És evident que no ha estat una feina fàcil, és evident que no sempre tothom hi ha ajudat, però també és evident que hem sigut prous, que hem sigut suficients per tirar-ho endavant. Potser no ho tirem endavant entre tots, potser no, però en tot cas, aquells que ho tirem endavant pensant absolutament en tothom. I això és allò que ens legitima. I ara Sant Vicenç dels Horts té la sort de tenir un equip extraordinari en el govern i una alcaldessa extraordinària i per tant el poble està en millors mans del que havia estat mai, en millors mans de que quan hi era jo. I per tant sentim-nos orgullosos del que som, sentim-nos orgullosos del que hem fet en aquest poble, en els barris, en els carrers, a tot arreu. Sentim-nos orgullosos de tota la diversitat que representem, sentim-nos orgullosos de tots els orígens dels quals venim i sobretot sentim-nos orgullosos del futur que compartim. Moltes gràcies.